Vale, res. Hi ha una cosa que és un fet, que és que jo no he perdut mai un vol. És un friqui dels avions, no ha perdut mai un avió i es posa super nerviós. Fins que estem a l'avió és en plan super ràpid, 3 hores abans, no es pot parar a fer pipi, no es pot fer res, perquè tot hem d'anar super a pinyon. I la Isa diu que jo em poso molt nerviós, que és la cosa que més nerviós em posa del món. A mi el que em posa nerviós és anar just a temps. Havíem de sortir de casa a les 6 del matí. A les 4 del matí ens despertem a San Francisco i el Joan, super nerviós, em diu ens han cancel·lat el vol. Pànic. No l'havien reprogramat, però vuelo cancelado. I com que havíem de vindre cap a Hawaii perquè ja teníem els allotjaments, els cotxes, llavors vaig agafar i vaig comprar un altre vol. I era un vol que sortia al migdia, llavors ja ens vam relaxar, no sé què. Rebem un missatge al mòbil dient que ens han recol·locat en un avió que surt en 2 hores i de sobte va ser caos absolut. Havíem de sortir a les 6 i era una hora més tard. Comencem a recollir tot allí com un dimoni i tot plegat i vinga a sortir, vam perdre el bus, els metros se'ns escapaven, llavors al metro ja hi havia retrasos, ja es quedava el metro parat, ens vam equivocar de metro i jo estava ja que volia plorar perquè dic és que ja és impossible arribar. Després agafar l'AirTrain per dins de l'aeroport, facturar, o sigui, impossible. I al final, bueno, la Isa va seguir tirant del carro i vam arribar a fer el check-in quan començava l'abordatge del vol. Ens vam colar a tothom i no sortia la boarding pass del Bruc, a mi se'n queien les llàgrimes ja. I encara havíem de fer pues tot el check-in, el control de passaports, el no sé què, i anar corrent tota la terminal fins a l'altra banda, que és, a més teníem, el nostre vol sortia a l'última porta de la terminal. Això és com molt avorrit. Només és emocionant si ho estàs visquent. I quan tot semblava impossible, de cop i volta va aparèixer com la supervisora dels check-ins de United, que era una dona armènia, no sé d'on devia ser. Clar, la dona ens va veure tan ratllats que va vindre i em va dir què passa? Li vaig dir que la teva companya no troba el boarding pass del meu fill, hem d'estar pujant al vol ja. Diu, tranqui, que el vol no el perdeu ni res. I llavors es va donar mega brillo, li va donar temps de fer-nos el refund del vol que havíem comprat. El cas és que al final ens vam abraçar i tot, allà amb aquella dona ens va colar en el control de passaports, vam tirar milles, vam anar corrents, i vinga, corre, i vam arribar just quan s'estava acabant el boarding, i llavors ja vam pujar i ja vam arribar al vol. I al final tot va acabar molt bé. Són senyals del destí. O sigui, el destí m'ha estat posat tan complicat per dir-me que no pugi aquest avió. Saps, rotllo, com a Lost? I res. Ok. One moment, please. Aquí, en aquest càmping, estan fent un massatge a algú, aquí al costadet. Vinga. Dale. Estàs gravant ja? Sí. Vale. L'ha de perdonar és que aquí al costat, els del bungaló del costat, també es veu que es volen relaxar molt i llavors s'han comprat un massajito. I es veu que, clar, que jo parlo molt fort, llavors no es podia relaxar el senyor perquè tenia a un tio parlat molt fort i ha baixat a dels massatges a dir és que estic fent un massatge. I llavors, ara, jo seguiré parlant des d'aquí. Però bueno, vam arribar a la Big Island i no havien arribat les maletes. A la Isa això li va semblar tot que no passava res i em mira amb la cara aquesta que fa de... En plan, com et pots posar nerviós? No passa res, només no tens les maletes. I ens les van portar amb el següent vol, que no va ser res, vam haver d'esperar 3 quarts d'hora a l'aeroport, sense cap problema. Allà vam llogar el cotxe, que va ser una pick-up, i vam anar fins a la casa que teníem llogada d'Airbnb, que era una cabanya allà amb vistes al mar, en un poblet que es deia Honoka. La Big Island molt bé, ens ha agradat molt perquè el contrast dels paisatges són increïbles. O sigui, passes d'estar, jo què sé, amb pluja, núvols, bosc, com si estiguessis a, jo què sé, al Pirineu. I en qüestió igual de 10 minuts veus com va canviant el paisatge i de sobte desert. O clima, no sé, també boscos baixos, no? Més tipus mediterrani o palmeres, de sobte, no sé, és com molt variant i molt canviant i molt, molt, molt bonic.
Per la llista vaig llegir a no sé quin lloc, hi havia una platja que es diu Macalauena o Malacauena, que has de fer també un trekking de 40 minuts per la lava i no sé què, i arribes a una platja de puta mare. Però feia com mogollon de xufa i molta calor, i a 5 minuts del pàrquing, que ja arribaves al pàrquing per una carretera molt xunga. Això, 5 minuts, 5-10 minuts caminant, hi havia una platja que estava de puta mare i ens hi hem quedat allà. Amb pedres volcàniques de lava negra, amb la sorra i una aigua transparent, o sigui, supermaca i amb molt poques onades. I va molar molt, es veien tortugues a l'aigua. L'endemà va ser el cumple del Bruc, que va fer 2 anys, i va molar molt perquè vam celebrar-ho amb la família fent videotrucades. Moltes felicitats! Moltes felicitats! Te deseamos todos moltes felicitats! Bravo! Felicitar, bro! Molta felicitat! Molta felicitat! I li vam comprar també colors i plastilina i li vam donar regalets, i la veritat és que crec que el tio va entendre una mica que era un dia especial. I el dia del seu cumple vam anar al Kilauea, vam anar al Parc Nacional aquest dels volcans. Ha vist el cumple del Titi? 2. I res, i vam fer un trekking per allí pel cràter, que va ser bastant guai. Va ser heavy perquè feia com calor, vaig haver de carregar el Bruc com a regal de cumple no li va molar gaire perquè va haver d'anar amb mi amb la motxilla, que és un puto agòbio. Però després la part del mig... Ah, i un nyanyo vam fer, sí que és veritat. Allà vam fer un nyanyo. Amb les branques. Titi, és veritat. Vam fer un nyanyo també, pel seu cumple, ja per culpa meva va ser. Ja ho sé, Titi, sap greu. Vaig veure un atajo del lobo per enmig del trekking. Vaig ficar enmig de les muntanyes amb el Bruc al darrere i hi havia un arbre amb punxes que semblava un esbarzer i li vaig rajar tot el cap. Sap greu, Titi. Al cap, però és igual, ja va passar i no passa res. I l'excursió aquesta, puges al cràter del volcà i és tot, pelat, tot negre, veus com està tot trencat de les erupcions de lava. Que sembla un caminet de formigues. Saps quan veus les formigues que han fet un caminet? És el mateix. No té res, però és molt espectacular que estàs allà al mig i dius, uau. Hem fet molt turisme de cotxe i una de les coses que vam fer va ser anar per la Chain of Craters Road, que és una carretera que passa per molts cràters, que al final no paràvem a cap cràter perquè, vull dir, els cràters estan molt bé, però vist un, una mica vistos tots, els cràters. I res, i això és el que vam fer. I llavors ja vam marxar de Big Island i vam anar a Maui. Vam agafar un avió que va ser mitja hora, crec. El Bruc ja tenia seient propi, que dius, guai, avui tens seient, per primera vegada. Vam arribar a Maui i a Maui havíem pillat un hostel perquè era el més barat que no sé què. I llavors quan vam arribar al hostel, quina sorpresa, no accepten menors de 18 anys. I el Bruc és una mica menor de 18 anys. Vam haver de córrer cuita a buscar un altre lloc. Vam pillar un Airbnb amb un condo d'aquests, amb piscina i no sé què, que preu per preu, la veritat és que molt millor. Ui, loco! I després allà a Maui, a prop del condo aquest que teníem, hi havia una platja
que encara hi ha una platja, que es diu Kapalua Beach. Que és com molt tranquil·la. De fet, hi ha com hotels al voltant i fan casaments, perquè hem anat 3 dies i els 3 dies feien bodes d'aquestes que surt un senyor caracteritzat de hawaiano amb l'ukelele, amb una caracola que toca quan s'han casat, de i tot de nòvios que van allà i amb gent i els hi posa els collarets de floretes i és com molt raro perquè hi ha penya allà amb banyador i prenent el sol i no sé què i els altres casant-se allà. Bastant pintoresc. És superbonica aquesta platja perquè pots fer busseig, no, snorkel, però és que ma mare no sap el que és snorkel. Pots fer snorkel, o sigui, et fiques les ulleres per capbussar-te, té el tubo i veus molts peixets de colors, en plan que flipes. Perquè vam veure saco de peixos, vam veure el col·lega del cap groc amb ratlles blanques i negres, després un que era tot groc, un que era groc i negre amb rodones blanques, uns peixots megatotxos de color lila, no sé, hi havia com mogollon de peixos. Ah, a part, vaig trobar-me unes ulleres de fer snorkel al fons del mar, que em vaig capbussar i les vaig agafar, i el Joan es va trobar $1 a l'aigua també, o sigui, de tant fer d'allò. I a l'últim dia que vam estar allà, va molar molt perquè de sobte estàvem allà jugant amb el bruc a la sorra i un senyor de darrere ens diu «Ei, mireu, mireu, està sortint una tortuga de l'aigua». I vam anar cap allà corrents i de sobte, sí, un tortugot així, en plan, i pam! El què? Però clar, va ser al·lucinant perquè, no sé, va ser molt xulo, molt xulo. Que bonica la tortuga! Però, l'altra cosa de Maui que vam voler fer va ser una excursió per fer snorkel. Vam dir, hòstia, ho hem de provar això. Quan vam anar a Cuba ja ho vam fer i va ser superxulo, provem-ho. Caríssim, o sigui, 95 € per persona, I vam dir, bueno, va, ho fem un cop a la vida, en plan, 5 hores, et donaven d'esmorzar, de dinar, no sé, era com, vale, va. Una merda, o sigui, colossal. Vam anar fins allà, de sobte et tires a l'aigua, que l'aigua, això sí, preciosa, o sigui, d'un color blau lila, que jo no l'he vist mai, o sigui, superbonic. Però clar, veus 5 barcos, amb 30-40 persones cada barco de penya fent snorkel, i et tires a l'aigua i els peixos és que clar, deuen estar farts els turistes i se'n van. Només vam veure un tipus de peix que ja havíem vist a Kapalua i res més. L'única cosa bonica d'aquella excursió va ser que aquell dia el Bruc estava com molt content i va dir jo vull veure peixos, en plan de aigua, l'aigua, l'aigua, l'aigua. I aleshores el Joan va preguntar i tenien com unes barquetes que es podien ficar els nens i tenien un forat com per veure els peixos. I el tio es va pujar allà i vam baixar tots 3 a estar a l'aigua, no? I va ser com, hòstia, que guai. Home, i s'està fent gran. El Bruc s'està fent gran. Hi havia un fotògraf oficial de l'excursió que et feia fotos i sortim i anem a preguntar quan costava. Imagineu-vos la paranoia de la situació i costava 75 € la foto i era en plan, com? I vam fer una foto d'amagat a la pantalla, però no està ben fet, no? Bueno, igual sí. I res, després de perdre la pasta allí, vam programar el dia següent i què vam fer? Vam anar a un lloc que es diu Yao Valley, que és un timo, perquè si algun dia algú vol anar, perquè veu que les fotos són molt espectaculars. I tot i l'advertència hi va igualment, aparqueu abans d'arribar al pàrquing. Fan pagar 5 pavos per veure una cosa que veus en 30 segons i que no és ni tan espectacular ni mola tant. Això és un timarraco.
I després d'aquest timo, i com que ara som hikers, o muntanyeros, perquè ara anem a fer caminates per la muntanya, i també una mica d'halterofília, perquè he de carregar el bruc tot el rato, vam anar a fer un trail, que és el més llarg que hem fet, que són unes 6 milles o quasi 7 milles anar i tornar. Es deia Waihe. Els noms són molt difícils aquí, perquè són en hawaiano o en polinesio. Vale, no, l'excursió aquella és superbonica. Eren com 2 hores de pujada. I després arribaves a dalt i unes vistes que flipes de la muntanya, la vall, el mar... Coses gratis, puta mare. Coses que pagues, trunyo. I va molar molt el trail aquest. Vaig haver de carregar el bruc la major part del trajecte i a més es va clapar i el vaig haver de portar clapant i quan vaig arribar a dalt estava ja com mega fundit. Però bueno. I després vam agafar un avió cap a Molokai, que és una illa bastant petiteta. I el millor que vam fer a Molokai va ser el vol, fins a Molokai, perquè la resta era una mica ni fu ni fa. El vol va molar perquè el vam fer amb una Cessna Caravan d'una aerolínia que es diu Mokulele. I són avionetes petites, que són de 9 o 10 places, que et pregunten quan peses, quan fas el boarding, i el vol va ser xulíssim, perquè clar, van molt més baixos, va ser com mitja hora o així, i va ser com molt bonic de veure. I amb el Bruc allà assegudet mirant per la finestra, tens el capità allà, que t'explica ell com t'has de posar el xaleco en cas que el necessitis, no sé, és com molt casolà, però a la vegada com molt guai. I res, i allà a Molokai també vam estar en un condo. Vam llogar un cotxe directament a una persona a través d'una aplicació que es diu Turo. I res, i per allà vam estar fent rulos amunt i avall per carreteres relativament perilloses. I platges on no hi havia massa gent. I això és una mica el que hi ha. Hawaii, la veritat, jo el que he de dir és que és sobrevalorat. És una sablada tot. I mola, però no mola tant. O sigui, quan t'estan sablant és com que les coses molen menys. Però bueno, once again, no ens podem queixar. I crec que ja està, però bueno, molt bé. O sigui, crec que el balanç en general bueno, és un lloc increïble. I ara ens falten 2 illes encara per visitar, que això ho farem en el proper vídeo. I aleshores, amb el nostre afany d'intentar estalviar una mica, vam dir, clar, hem de llogar casa i cotxe. Podem igual ajuntar aquest tema i estalviar una mica? I vam dir, per què no lloguem una furgo i podem dormir a la furgo? Doncs hem llogat una Westfalia d'aquestes que s'aixeca el sostre i el Joan dorm a dalt, jo dormo a baix amb el Bruc i molt bé. I aquí estem fent vida de càmping, que no ho havíem fet mai tampoc. Ah, que no? No. Doncs això, una família en marxa de càmping. De furgo, no, Titi, no, és un parany allò.